3. Què és el que ha passat aquí? Aquest experiment ha posat el punt i final a l'espectacle Químicament és possible, el xou de la ciència de blancs perquè petits i grans descobreixin alguns trucs relacionats amb les barreges d'alguns elements. El químic Miquel Canudes els ha fet un passeig per diversos tipus de ciència. La idea era transmetre una miqueta al públic tot això del que és la ciència, totes les possibilitats, que no la ciència no només es fa en el laboratori, la ciència es fa a casa, des de la cuina de casa. De fet, la gran majoria de científics diuen que són bons cuiners, perquè estar en els fogons és com estar darrere d'una placa calefactora fent xup-xup amb els seus matrassos i amb els seus Erlenmeyers. També han pogut descobrir què és una esferificació, una de les paraules científiques que més de moda s'ha posat a la cuina. Una esferificació inversa, en què en el líquid que hem posat en l'interior que s'esferificava és un líquid que conté calci. És un líquid, el de nap, per exemple, que conté llet, i aquesta llet doncs, el que fa és provoca aquesta capa a l'exterior gelificant. A l'entrar amb un líquid que és bàsicament aigua i una substància química que s'anomena alginat sòdic. L'alginat sòdic s'extreu de les algues. Els assistents han après, entre d'altres, perquè els bolquers no es mullen, o què passa quan es barreja un ou amb vi bo. A mi el que més m'ha agradat ha sigut el del bolquer. Ajuntar-se les molècules, allò ho transforma com en vidres. Han fet unes coses que m'han agradat molt. Per exemple, aquest líquid que s'ha convertit... En sòlid? Sí. En un got hi fiques vi bo, bueno, vi, i després hi fiques l'ou. I després, quan el treus, surt com una pilota. Ha fet un ou que botava i també s'ha menjat un líquid. El xou de la ciència ha agradat tant als més petits que molts ja tenen ganes de provar els experiments a casa.